hem posat aquí a Can Bredó, a la zona esportiva, aquest centre de comandament i de coordinació per a poder fer no, la gestió com correspon d'aquest incendi. L'afectació no és greu, estem parlant d'un incendi relativament menut en quant a superfície, sortosament tampoc hi ha una afectació a cap persona i per tant jo el que voldria fer és una crida a la calma a la població. Esperem que durant aquesta tarda, durant les properes hores, puguem donar per estabilitzat tot l'incendi i també, com ara mateix des de Bombers recordaven, a la ciutadania que no vaigui de cara a l'incendi perquè el que s'ha de fer és facilitar no, als professionals a que poguéssim extingir l'incendi. Per tant, moltes vegades no, la curiositat de la gent el que acaba provocant és que entorpeix no, esta feina dels professionals. Hem trobat l'àrea d'inici, és a dir, el lloc d'on ha sortit el foc, i aquí hem trobat evidències d'una possible activitat humana que ha pogut causar l'incendi. De moment és una hipòtesi en la que estem treballant i que es tracta d'una crema de branques d'olivera en una finca que estava una mica erma i que l'estaven posant altra vegada en activitat. Llavors han tallat, han fet cremes. El dia en principi permetia fer-les, però les mesures de precaució o de prevenció obligatòries no les han complert, amb el que segurament això ha estat la causa del possible incendi. Repeteixo com a hipòtesi, ja que estem encara treballant-hi en la investigació.